Avui doble pil-pil, amb oli de siurana. Oli tu! Quan tens productes tan bons a casa, no cal mirar enlloc més. Tot aquest oli s'aprofitarà. Amb l'oli fred hi posarem els daus de porro, coure lentament. Al centre puja, saps? Llavors els baixes, els gires i els tornes a posar. Ja és una mica de feineta, però ja veuràs que el resultat compensa. Ja els tenim a punt, ara els retirem. Si fas així, se'ls surt més fàcil la pell, veus? I ara filetegem. Ha de coure molt lentament. I un bitxo. Ja de seguida que canviï de color els traurem. Canvien molt ràpid, s'ha de vigilar, que de seguida tornen a marc. Però en retirem tot. Alls i bitxo. Ara colo l'oli amb un cassó, una mica d'all, rastetes. Mantinc la paella perquè la tornaré a fer servir i posem el bacallà. En 8 minuts el tindrem. Li anem tirant l'oli calent i coent per totes bandes. Amb la pell amunt, perquè així el bacallà no es trenca tant. Torno a colar per retirar la mica de bacallà que ha quedat. Aquí tenim tota la gelatina del bacallà, l'oli i l'all. Amb un colador, doncs el que fas és anar lligant aquesta salsa. Això és el pil-pil, clar. Cuina s'ha de sempre un pas més. Tallo el porradell de qualsevol manera perquè no se'ns enganxi a les ganivetes de la batedora. Quina planta tan maca que tinc avui de julivert. Les fulles només, porradell. Ja el tenim. Que bonic, eh? Recuperem la temperatura. El anem banyant. Ens ha quedat espectacular. El posem al centre, acabem de salsejar. I ara recuperem els porros a tope de temperatura, alls per sobre. El mèrit és d'oli de siurana, eh? És celestial. Oli tu.